País Invisible. País Invisible, dia 4 de març. Crec que si no és la Setmana Blanca ja l'hem passada i sempre estem amunt i avall per les muntanyes. Hem passat de llarg dels Pirineus, hem passat de llarg dels Cauces i de tota la nostra corrua de parades per Occitània i hem arribat molt més enllà, molt més enllà. I ara mateix necessito una música ja per començar-nos a ficar, a maridar-nos ja en el lloc on estem. Que, per cert, avui tinc amb mi el Ferriol Massip, el meu company de sempre. Bon dia. Tinc també el Francesco Lafornara, que el coneixíem del nostre episodi d'Itàlia i les seves llengües. I jo sóc el Josep Armentano, ara ja estem escoltant una estupenda giga que no sona massa com les gigues que estem acostumats a escoltar. Encara la podies... Encara hi podies posar al damunt... Et quiré de la capella, mitja sopa de caulet... Però té aquell deix de música ja dels Alps. I de la, fins i tot del Por, vull dir... Sí, és un accent molt típic. A més, us diré que estem al peu d'una muntanya mitiquíssima. Mira-la aquí al fons. Sí, està just al darrere meu, té una forma triangular, sembla l'Olimp. És l'Olimp occità i es diu el Montviso. Montviso, també es pot dir Bísol, sota la seva paret nord-est hi neix el Po, que és el riu per excel·lència d'Itàlia. I per això la presència d'en Francesco Lafornara. Hola a tothom. A més, en Francesco ens va acompanyar en aquesta encontrada i vam estar tots plegats gaudint de l'ambient de un festival de llengües minoritàries de molt renom que es fa en aquest poble. D'aquí, a més, per acabar de lligar amb l'últim episodi de La Guàrdia, venen molts dels els guardiols originalment que van ser acarnissats. Aquells valdesos venien d'aquesta vall. I per no allargar-ho massa més, us direm que és un poble preciós, que té 88 habitants i que és una terra de contrastos, perquè ara mateix s'està repoblant amb tot de gent dedicada a la ciència, a la recerca mediambiental, per exemple, per part del Montviso Institute. Sembla que avui només parlo jo perquè em té entusiasmat aquest lloc on estem. Doncs anem a escoltar com parlen allà, però en lloc d'escoltar com parlen exactament en aquesta vall, anem una mica a la vall de sota. Perquè hi ha un senyor, hem trobat un senyor que ens explica totes les danses i, evidentment, si som a la Vall Po i no hem dit encara el nom del poble, baixem a la Vall Baratxa, que és allà on la cultura de la dansa és més viva. Que ens ho expliqui aquest senyor. Vivaratxa? Vinc a parlar d'Occitània d'Itàlia a vengardà una partia de danse antiche, danse a figure, de nanca rubes la pulcro, lo valsere, la mazurca, tutta co. Ma la valada che ha guardato mai di danze è la Val Varazzo. Dins sette vecchi comuni avevano 2 dozzine di danze, uno differente dall'altro. La danza, la valada dunque Beleus Balon cade mai è la Val Verminagno, ma qui ha solamente 2 danze. Ma ha ben de feste e la danza è veramente viva. Per noi è una causa importante della nostra cultura, perché queste danze sono vive nella popolazione. Sono pas de danze per de gruppi folkloristici, per favere ai forestieri e tutta co. Sono de danze che noi ballen normalmente dins le nostre feste. I ballen cante fazem baio. Com veieu, no és una dansa per ensenyar als turistes, ens explica. És una dansa ben viva que els seus habitants la fan per celebrar. No? Tenien aquesta mena de tratges que diria propis del carnaval. No? Aquí al Ferriol és el que més en sap de nosaltres i, de fet,
No m'ha dit encara on som i ja estic desorientat. On som? Tu ho saps, en Francesco ho sap. Vam estar junts aquest any passat al Gran Premi de les Llengües Minoritzades per excel·lència, el Gran Festival de les Llengües Minoritzades, que es fa a Occitània i es fa justament al poble de... Ostana! Molt bé. Doncs sembla que heu descobert el poble d'Ostana, on s'hi fa el Festival de Llengua de Minoranza, o Llengua Maire, no? És un premi, on es conviden diversos actors culturals de llengües petites, com ara l'aragonès, el friolà, i moltes altres que en Francesco ens podria enumerar una per una, perquè és el bon saberut de linguaidialetti.it. Bueno, sí, la veritat és que va ser una experiència fenomenal. La presència de moltes llengües i, bueno, la representació sense... una cosa que és molt important, sense viure tot això des del victimisme, que és una cosa central del premi, i és molt important viure i gaudir de les llengües tal i com són, vives. De moment, per sort, encara sí. Són vives, i llavors hem de gaudir d'elles. A més, nosaltres vam entrar en contacte amb Ostana, no?, quan a l'embarrament, quan estàvem tots tancats a casa per la pandèmia, ells van començar a fer una campanya molt més basada en les xarxes i van fer fins i tot un premi virtual, i des de llavors creiem que ha tingut molt més abast, i és per això que hem d'anar sempre amb totes a les xarxes, i és per això que el ZACU està molt atent a què pugui passar. Bon dia, nois, bon dissabte a tothom, i sobretot benvingut a l'estudi de nou Francesco. Bé, aquesta setmana hem estat molt actius a xarxes i hem anunciat el directe que farem demà mateix a les 5 de la tarda, així com la nova dinàmica del mot amagat, que com sabeu, ara us farà optar un sorteig. Reviseu les nostres xarxes, ja que tant a TikTok, a Instagram com a YouTube hem penjat un vídeo curt per informar-vos de tots els detalls. I a tots els nostres mecenes us hi esperem per sortejar el disc de la nostra banda sonora, o The Brigada Internacional. Dit això, avui toca parlar de cinema. Aquesta setmana us demanàvem quines són les pel·lícules en versió original occitana que coneixeu. Tot perquè avui al programa parlarem d'un cineasta occità actual, que passa sovint per grans festivals del cinema europeu. Quedeu-vos a descobrir com es diu, però no sense abans revisar les vostres respostes. Toni de l'Hostal diu haver trobat una llista a l'internet movida a vells contenint títols interessants, com ara Història d'Adrián, L'Urceller, La Gloire de Montper, Les Rosseaux Sauvages, Otom i Le Pack des Loups. N'hi ha una que crida especialment l'atenció, la pel·lícula dels anys 40 per Revica, o Les Quatre Estacions, dirigida per Georges Roquier. Moltíssimes gràcies, Luis Gabrús, per descobrir-nos-la. Georges Roquier havia treballat amb Chris Marker com a actor. Per Revica es considera un precursor del cinema directe, un estil documental naturalista on la càmera es planta en registrar la realitat com és durant un període de temps. Això va acabar derivant en el cinema verité de la nova onada 10 anys més tard. Per Revica és una pel·lícula d'una textura acollidora i que, si confiem en el procés cinematogràfic, ens ofereix una fotografia fiable de la llengua del Roergue que es parlava a la Beirut a l'any 1943, ben a prop del Rodés. Que le filles a Marieron se tu ha remondú que reprendrà la perm. I te fa souvenir de tot ça. I en treballé, i en fer prospera la propietat, i fa que fa redir que devien la plus bella propietat del pays. La gentille éclaire les sous-bois. Les corolles se dégagent, s'écartèlent pour voir la lumière. De petit à petit. El que en aquell moment era el jove assistent de realització darrere les càmeres, Ives Garrick, va explicar a Amic Bedel: quan va arribar a Ferrevique era impossible comunicar-nos. No ens enteníem. Ells parlaven el patuès i no era cap error, era la seva llengua. És fort dir, però nosaltres érem els estrangers.
Com sabem, el temps ho ha fet canviar tot molt, i 40 anys més tard, Roquer va presentar Vic e Farro, una pel·lícula que tornava a la mateixa granja de l'Aveiru amb els mateixos protagonistes o els seus descendents, per enregistrar els estralls del pas del temps en una mescla de tendresa i melancolia. Alguns deien, aquell 1983, que les vaques ja no tenien espai per pasturar. Aquest díptic permet totes les comparacions. El cinema és una manera de cristal·litzar vivències i mirades i fer d'allò íntim, col·lectiu. És allò local el que guanya força quan tot el mercat vol entrar a Hollywood. Hi ha la creença que van ser Francis Ford Coppola i Steven Spielberg qui van animar a rodar Vic e Farro. A Margarida, Animes, l'equip de TVOC van presentar fins fa ben poc la mostra de cinema Res.3, on es passaven les creacions de vídeo dels veïns del país, compartint preocupacions, sensibilitats o creant poemes a través de la mirada. La mateixa Agnès Bardà creava el seu propi entorn de persona jubilada. Són aquells que continuen la videocreació en occità els qui ens demostren que el cinema no és un producte, sinó un acte de persistència. Ara sí, nois, us retorno la connexió a l'estudi i pel que més vulgueu, graveu-ho tot. Adeu, fins la propera setmana. I hem tornat. Aquesta és una de les meves cançons preferides de Blue Lazard, que és un grup que sempre s'uneix a Ostana per tocar les seves cançons. Tot i que, com dèiem abans, la vall més viva és la vall Baratxa i també tenim la vall Maire i tenim fins a 12 balades occitanes on el domini lingüístic encara perdura. Tenim la vall d'Estura... L'aigua d'Estura, tenim un tema. Hi ha una que és la vall del Qui, que m'encanta molt. La vall... La vall Kizune... En tenim moltes, però si anem a parlar d'història... Història, la història de les balades, sobretot les balades nord, està molt relacionada amb els valdesos, que va ser el primer indici de protestantisme que va néixer a Occitània. Protestantisme! Et costa molt aquesta paraula. Protestantisme. Ara. Va néixer abans de la reforma de Luterània, hi va haver una reforma feta per en Pere de Valdés, justament, des de Lió, que va arrelar molt a Provença, i quan els van fer fora d'allà es van refugiar tots a les balades. I encara ara, si anem i trobem encara l'església central, a la Val Pelis, que és la Val de sobre. Història. Vale, si parlem d'història, parlem de la Val Pelis, però si parlem de pel·lis, parlem de cinema. Sí, clar. Puc parlar de cinema? Vinga, endavant. Ai, mira. Cinema! M'encanta. Per fi em doneu una mica d'atenció amb la meva càtedra, la càtedra del cinema. No sabíeu vosaltres que en aquestes valls italianes va néixer el realitzador i director Fredo Balla, que acapara molts anys de treballar amb directors com Giorgio Diritti. Giorgio Diritti és un senyor que ha fet pel·lícules com Camorra, o també Dogman, algunes pel·lícules així de la màfia, i en especial n'hi ha una que sempre ha destacat, que és Il vento fa il suo giro. Laura fa zumbir. Per què és tan important i tan especial aquesta pel·lícula? No? Perquè Diritti, seguint aquelles indicacions d'en Fredo Balla, acaba aquí a les balades, representant el que és la vida pagesívola, no?, de les balades. Es tracta d'un pastor que quan a la seva ciutat s'hi fa una nuclear, ell decideix anar al fons de les muntanyes a retrobar aquesta vida pagesa i es troba de retruc també amb l'occità que encara s'hi parla. Hauríeu de saber que alguns dels secundaris són del mateix poble d'Ostana i destaca la Inés Cavalcanti, que és la directora del Premi Ostana i que nosaltres vam entrevistar i que podreu llegir la seva entrevista i veurem si la podrem veure també al nostre butlletí i a la nostra web paisinvisible.cat. Se mi deve una vincolina al mio volto il chioto si metterà la ciappu, la fava rosta e chi la mangio. Vi credete diversi? Ma siete tutti uguali. Se lo scendi continua a difendere il forestiero contro la gente vicina, visto che lo fai in rovino. Venite voi da lezioni le mie capre, così sapranno dove mangiare. Chissà quanti soldi ti ha dato per averti fatto cambiare idea.
cultura ad hoc a un certo punto l'hanno quasi ammazzata. Sai perché? Perché la gente è tollerante. A me la parola tolleranza non piace. Se tu devi tollerare qualcuno, non c'è senso di uguaglianza. Alfredo Balda va néixer a la vall del costat, a Sant Peire, i ara viu a Ostana. De fet, vam estar a casa seva, vam veure la seva... Vam tenir contacte amb ella amb la seva darrera obra, que és una pel·lícula impressionant, un documental bugre. Sí, un documental, a un més documental... a més, sobre la diàspora, no?, dels càtars. La diàspora i la persecució, i sobre com era una cosa d'abast europeu. Sí, sí, una pel·lícula que comença tant amunt com a Bòsnia... Era Bòsnia, no? Bòsnia, comença a Bulgària i comença acaba a Bòsnia. Comença a Bulgària, acaba a Bòsnia, passa per Béziers, on parlen amb el Sergi, Montsegur, tots els racons de la Creuada. Tots els racons de la Creuada, també Itàlia, evidentment, no?, perquè és una pel·lícula italiana, no?, però... és també bilingüe i se'n surt prou bé a posar en paraules un moment de la història del qual no ha quedat gairebé res. Però espera't, resulta que Alfredo Balda és de Sant Peire i és un ciutadà il·lustre de Sant Peire, i enguany és que Sant Peire fan una festa molt important. Bé, de fet, les Bahíos es fan una mica per totes les balades, però Sant Peire, la Bahío de Sant Peire, és impressionant. Està documentada ja des del segle X i se celebra, em sembla que és cada 5 anys o cada 10 anys, ja ho tinc aquí apuntat. Cada 5 anys? Cada 5 anys. I enguany l'han feta. La van fer els dies 5, 12 i 16 de febrer, seguint un guió superestricte que remunta ja fa més de 1.000 anys, i que aquest mateix senyor de la Val Baracho que ens explicava les danses ens explica la Bahío de Sant Peire. A més, és una avançada de carnaval, no?, pel que dèiem. Va més o menys lligada. Sí, per això també els tratges. Doncs endavant, endavant el senyor de Sant Peire. I Bahíes són de feste que venen de la tradició vieia, vieia, que se fan del temps de Carlevà. Ma dicem pas que en Carlevà, perquè i Bahíes són de feste que se fan sal serio. Vull tot el respecte case come feste per la religione, e son pas solamente in Val Baracho, ma a San Peire la villa che noi ha guardato i baie più importante, più grande. A San Peire se fai a questo festo ciasche sincan e canta se fai ya da 400 a 500 omme che se viesten e fan baio. A queste nostre danze son de danze a figure. Vuol dire che ha tanti tocchetti di musica che per l'altro sta già, tutta la danza, e dal mesmo tempo i ballerini fanno delle figure differenti, cioè di canza, di l'altro, ballano salsit, viren, e a ciascun tocchetto di musica corrisponde una figura. No, estàvem aquí superengrescats comentant si anaven del fil, si anaven de bisbes, o si era una figureta, o què és aquest tratge regional que se'ns presenta al davant. Ningú s'atreveix a fer una... Bueno, són les mateixes figures que es veuen a Bugre, no? Les figuretes sí, de... Sí. Que fa... Bueno, no. Alfredo va fer, doncs... Per un artista va fer tot això i va fer com una maqueta. Recordo les figures de fang, però sí. No recordo què representaven. Bueno, bàsicament són les mateixes... O sigui, són els mateixos vestits que porten aquestes persones, no? Sí, de manera sí, tradicional sí. Segueix com aquest fil. Clar. Són molt importants aquests vestits, de fet, per aquesta festa, se'ns havia dit. En Fredo mateix m'ho va explicar enviant-me per WhatsApp una foto d'ell vestit així, que si veiem el programa per YouTube igual la podem posar. Sí. És una festa que té segles i segles, és del segle X. Però si som a Ostana... Si som a Ostana... I parlem del Premi Ostana... Avui era una bona ocasió per parlar amb una persona que portem perseguint mesos. És una influenciadora de la llengua occitana i també de les llengües minoritzades en general, que és la Mariona Miret. Hola, Mariona! Hola! Hola, Sergio! Hola, com estàs? Hola! Et veig molt bé, Mariona, com estàs? Bé, i vosaltres? Estupendos. I Anna. Molt bé.
Ai. Sí, anats, parlant del Premi Ustano, que bonic. Sí, sí, t'hem convidat per diverses coses, perquè tu et vas engatjar amb el Premi Ustano perquè havies treballat, o no sé si encara treballes, amb la Chambra Doc, no? Sí, sí, jo treballo amb ells, m'ocupo del sector internacional, sobretot. Exacte. Ets la... les relacions internacionals d'aquesta associació que comparteix l'occità del Piemont, no? No sé. La Chambra Doc, bàsicament, sí, es dedica a protegir i a promoure l'occità de les valls occitanes del Piemont, el francoprovençal i el francès als ajuntaments que es defensen de llengua francesa. I, a més a més, això t'ha portat també a ser traductora i organitzar fins i tot els teus propis esdeveniments. Vas una mica per lliure. Ets realment aquesta influenciadora 360 que buscàvem. Eh? Soc freelance i em vaig posar una mica aquesta cosa de revitalitzadora lingüística perquè al final és el que estic fent, per tant, per què no? Sí, realment sí. Bé? S'arriba l'àudio una miqueta tallat o...? No, això som nosaltres. Ah, els micròfons estan fent tonteries. Però això, ho tenim tot. Tenim el Premi Ustano, que esteu organitzant cada any. A més, hem vist també que el Premi Ustano hi ha com una gran representació del català i com molta estima pel català, també, no? Sí, sí, sempre hi ha hagut catalans que van al Piemont i que van a retrobar-los allà. I cada any hi ha catalans que venen al premi i sol haver-hi un premiat cada un parell d'anys que és de llengua catalana. Premi Traducció, Premi Jove, Premi Especial... Sempre hi ha algú. I aquest any vau ser-hi vosaltres. Sí, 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 i vam ser també amb en Francesco, que està amb nosaltres i que també ens ha de donar el seu parer de com ho va experimentar. Allà et vam veure organitzant sense parar... Va organitzar de tot, des de caminades amb la Uzet, amb la nostra poetessa, la nostra poetessa de capçalera, la Paulina Camaquina. Que sí, lectures en tipus de català, perquè recordo que n'hi havia un que era de l'Alguer, n'hi havia... Un de Mallorca. La Mariona de Lleida... També... És que és molt xocant per part d'un català de cop anar-se'n als Alps i trobar-se una solista soprano cantant Rossinyol o Rossinyol, no? Jo recordo que aquestes coses a mi em van impactar i, sobretot, hi havia un sentiment de família molt fort, no? I tenir converses en occità i que l'altre respongui en sard. Tenir converses en occità, que et responguin en sard. Els sards van ser molt interessants. I com que ningú feia una cantera i nosaltres som de la cultura de les canteres, la vam començar nosaltres. Us en recordeu? Sí, sí. Mariona, parlaves de la teva tasca de revitalitzadora lingüística o d'activista lingüística i vas organitzar a finals de gener una trobada com perquè els activistes lingüístics ens cuidéssim. Sí, últimament passes més temps en retirada, eh? Sí. Voleu que us en parli una mica? Sí, per favor. Per favor, sí, ens va cridar molt l'atenció. La veritat és que va ser una cosa que va néixer una mica d'escoltar-me a l'interior, cap al novembre, de dir, és que l'hivern és molt llarg i passo moments que tinc dolor de llengua i que necessito comunitat i que amb els parlants mateixos d'occità estem escampats pel territori i amb alguns parlants de català i amics activistes també, i em ve de gust conèixer activistes de l'eusquera, i era com una manera de trobar-nos podria ser un retir. I per què un retir? Perquè jo acostumo a anar a molts esdeveniments de llengua i són molt d'efectivitats tota l'estona. Sempre ple el programa, sempre una activitat, una altra, i s'acabava l'activitat i tornaves a casa amb ganes de parlar amb la gent. D'estar amb ells, de riure, de no fer res... I llavors la idea va ser doncs, una mica surrealista a casa meva, pensant aquí mateix a la cuina, on treballo normalment, de dir, doncs, per què no? Per què no fer un retir? Anem a provar-ho. I va sortir molt bé. Vam ser 16, vam estar molt contents, vam conviure, vam passar 3 dies fent excursions a la natura, a l'Aragó. Hi havia gent de totes les llengües de la península ibèrica, menys de l'Asturià, i vam crear una comunitat i una xarxa molt bonica. I qui hi havia per l'aragonès? L'aragonès hi havia la Sílvia Cebolla. És la que havia presentat...
Xerrin-xerran, oi? Xerrin-xerran, sí. Sí, sí, sí. Que guai. Doncs això tindrà una continuïtat, no, suposo? Perquè jo em vaig quedar com amb les ganes d'anar-hi. Esperem que sí, sí, sí. És la idea. Molt bé. Quina persona interessant vas conèixer? Així, de nou, qui hi ha ara mateix al panorama de l'activisme que haguem de conèixer? Segons tu, clar. Tothom, però em va impressionar molt el Quim, em sembla que es diu Giró, de cognom, de la Franja d'Aragó, que ha escrit un llibre, diferents llibres, sobre la llengua i les emocions, relacionat amb el català a l'Aragó. La Izaro del País Basc, saps quan coneixes la gent pel nom i ni tan sols li preguntes el cognom? Tothom que va vindre, diferents persones que fan el doctorat i que estan fora de la seva terra, la Miren Ocho Torena, que viu a Madrid i estudia els parlants de català i de basc a Madrid, tothom, o sigui, hi havia... Ai, s'ha congelat. ...persones i jo diria que ni la Izaro van ser els que més em van impactar. S'ha tallat? S'ha tallat, repeteix l'última... Arribem així entretallats. Sí, estàvem amb la basca. Mira, veus com m'has perd. En Giró i la de les persones que més em van. Bueno, ja... Mariona, parlaríem amb tu de mil coses perquè com a organitzadora del Premi Ostana, com a voluntària de la Xambra, una treballadora de la Xambra d'Oc, com a activista lingüística... Com un fotimer de coses, però em sembla que Skype ens està fent la punyeta. Realment, sí. Sí, no em sento bé, eh? No, en algun moment se'ns ha congelat. Això és perquè puges massa amunt a la muntanya, llavors ja no et sentim. Hem de convidar-la a l'estudi a la segona temporada. Sí, esclar. Fas de tot, absolutament de tot. A més, a mi m'agradaria que en Francesco, que està aquí i que m'agrada tenir-lo aquí, que em doni el seu veredicte, no? De què em pensa de com estan portant, per exemple, l'occità a les balades. Al teu parer, estan fent una bona feina per visibilitzar-lo. També en comparació, no? Hem de saber comparar què es fa a Itàlia, què es fa a França, què es fa a Catalunya, no? Aquí hi ha molt a veure. Hi ha molts temes. Jo crec que principalment... O sigui, en general hi ha una visibilitat prou interessant a les balades. Allà al Piemont, efectivament, sí, la llengua és viva i, sobretot, com deia abans, la cosa és que no es viu des del victimisme. I és una cosa important, jo crec, perquè s'està començant... A diferència de la resta d'Occitània. Sí, per desgràcia, és una diferència molt, molt important que s'hauria d'aprendre una mica de, doncs, de la zona cisalpina, podríem dir. Perquè al final, entre una cosa i l'altra, doncs, aquesta gent està fent una feina molt interessant de visibilització. Bueno, jo mateix vaig entrar en contacte amb ells fa ja... més d'un any, quan vaig començar a estudiar occità, jo em vaig apuntar a un curs de llengua de la Xambra d'Oc que feien en línia. I la veritat és que, bueno, van prou bé, són gratuïts perquè estan financiats per la llei 482 del 99 d'Itàlia, que és aquesta llei que protegeix algunes de les llengües d'Itàlia, però, bueno, per sort, almenys, aquesta està protegida. I és curiós, l'occità està protegit i el piemontès no, oi? No? Correcte. Déu-n'hi-do. Bueno, el piemontès fins i tot és més, diríem que més en risc, perquè ja té molt, molt, molt pocs parlants. O sigui, és a dir, jo diria que té uns... Ara potser m'equivoco, però potser... Diria que no supera els 250.000. Déu-n'hi-do. Ja, és una llengua, ja, bàsicament en una generació o dues, com a molt, ja no hi serà. Mariona, ets aquí encara? Sí. Això que dèiem d'aprendre d'interpretar la llengua des del victimisme, com ho veus tu? Ostres, això és una de les coses que a mi va fer que volgués treballar amb els occitans italians, que els dic jo. Perquè he treballat amb els occitans aranesos i he conegut els occitans de França i de tots ells, els que a mi em van enamorar per aquesta mena de soltura italiana, aquest rerefons cultural, aquesta autenticitat, aquesta improvisació. No saps com es faran les coses, però es fan. A mi em va enamorar de treballar amb ells. I també el fet que, bueno, la Inés i tota la seva família, la Xambra d'Oc, són molt acollidors. I
si vas allà a visitar-los i dir és que vull visitar la Chambre d'Oc, i et diuen sí, queda't una setmana a dormir. I així vas fent amistat. I fent amistat comences a riure i fas activisme d'una altra manera. I després a mi m'agrada molt que tenen una visió, la Inés Cavalcanti, centrada al futur. O sigui, per ells, el moviment de les llengües és, ha de ser una campanya internacional. No és allò de com la del canvi. El que podia haver sigut i no sé, i no és, no, sinó què podem fer d'aquí, què podem fer cap endavant, no? No, i no plorar, i deixar de plorar. I deixar de plorar. Prou, ja està. Anem a riure, anem a viure la nostra llengua amb alegria. Sí, es nota molt aquesta força, no? Tenint en compte que estem parlant de pobles de 80 habitants, 40 habitants, no hi ha massa cosa. Però, en canvi, fixeu-vos en quina descendència cultural deixa tot aquest bullidor que tenim. Els Blue Lazard, tenim lo Delfín, tenim lo Seriol, tenim Lijari, Llibalús, tot això que us dic són grups de música que són d'aquesta zona i que es pategen l'Occitània sencera i que són molt bons i que a més tenen un punt de vista de la música molt nou també. De fet, jo abans que em preparava les músiques deia, és que això em recorda el Mago de Oz, no? És aquella, realment té un punt folk però també té un punt rock i té un punt de molta força. Sí, és aquest optimisme que dèiem, no? Sí, la Mariona riu perquè em sembla que també em segueix això. Sí. Posa'm en alguna d'aquest tipus, per exemple, jo tenia marcat una de Paradicta, que són músiques molt mogudes. Quin era l'altre? El Gai Sabé també era bo. Oi que sí? Sí, Gai Sabé és un grup molt canyero. Molt canyero. Veus? Mira, puja-me-la. Aquest és el Jean de l'Aireto? No passa res, eh? Després això ho tallarem, Mariona. Perquè aquí... Ah! Mira. Aquesta, de fet, l'havia posat per fer una petita secció de notícies. Sabeu, estem ja a punt d'acabar aquesta temporada del País Invisible. Estem en l'episodi 14 de 17. 14 de 17. Què hem de fer per poder continuar amb aquest País Invisible? Hem de garantitzar-nos un equip més gran, hem de garantitzar-nos uns dinerets per poder seguir fent això que fem. Mentrestant, sabem que tenim uns directes molt interessants a principis de mes i molts canals pels quals ens podeu contactar. I això m'ha servit perfecte aquest llit musical perquè veieu realment que la música té un aire molt diferent. Fixeu-vos amb els sintetitzadors... Em sembla fascinant, m'encanta. I aquesta és l'arxiconeguda Digo Janeto, que es canta a tot arreu del país, de les balades fins a Gascunya. Se m'ha donat una mica de vibracions de la Battiato, saps? Sí. De Battiato. Clar, Battiato. Una mica d'això de Franco Battiato, sí. D'en francès batejat. És el punto de gravedad permanente, sí. Sí. Sí, home, un gran mestre. Pues mira, el que faria més, tancar més música, que també pugui ser bona, que sigui dels Oc Brigada, que són el nostre grup fetits, i la música que us posem es diu Batalles. A l'any 1993 ens va deixar la Jamalina. La Jamalina, que és una de les veus més tendres de la nova cançó occitana i que va morir amb la tendra edat de 53 anys. Va fer la cançó per Puig Antic, el que tots coneixeu, l'últim mort per al Garrot Pil, i va musicar textos d'autors occitans com Bernat Macet, Maurici Andreu, Joan Peire Baldit i Mercè Esquieu. Es va popularitzar l'any 1975 i ens la canta en Rodin, que podreu conèixer la setmana que ve aquí, al País Invisible. Mariona, esperem veure't aviat. Gràcies, Jo també a vosaltres. Que verte chao.
un agaig, que el seu efant era triste. Oh, filiet, lo meu filiet, qui nascut urs en tas fardos, si tu n'es estat malalt, o s'es estat batalla. No som pas estar malalt, més ben estat en batalla. Entre eu em un cavall, prestas-me un bon leit, eu no n'hi estarai gaire, serai mort a mie genuè. Un cavall Gràcies per escoltar El País Invisible. Seguiu-nos a través de la web paísinvisible.cat i participeu a través del nostre Twitter, Instagram, TikTok i l'estrena cada dissabte per Facebook Live, creat per l'Associació per la Difusió d'Occitània a Catalunya, amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.